Valencià, actuacions eh, musicals, un espai gastronòmic, activitats infantils, passacarrers... Molt bona vesprada. Els parle des de la Casa de Cultura del Real de Gandia. I és que tot això que acaba de nomenar són algunes de les ofertes que es porta este cap de setmana el tradicional porrat de la tardor. Així en el Real de Gandia. Anem a parlar de tot això, que és una de les raons per les quals hem vingut, però encara està calenteta aquesta canonització de qui era beat, que ja és Sant Carmelo. Carmelo Volta, diumenge passat, a les 12 i mitja, en el Vaticano, va ser canonitzat. I el poble de Real de Gandia està més que satisfet. Sí o no? Sí. No podia ser d'altra manera. Anem a parlar amb moltes persones, col·lectius, entitats, eh, empreses, però arrenquem amb el regidor responsable, que tot isca que bé, que de ben segur que és, el regidor d'associacions, entre altres delegacions, Vicent Signes. Vicent, molt bona vesprada. Bona vesprada, gràcies per vindre al Real de Gandia i estem a la vostra disposició. Està tot enllestit i avui a les 8 Vicent Signes arrenca eh, d'una manera original, un passacarrer per a inaugurar, no? Sí, a veure, el Real és un poble eh, amb moltes associacions, eh, entre altres doncs, tres associacions musicals, i ens servim un poc d'aquestes associacions per a omplir els carrers de música. Eh, participa en primer lloc la banda jove de la Unió Musical, que farà el passacarrer d'inauguració. Sí. També participarà la banda de l'Associació Artística Musical i la banda de la Societat Instructiva Musical, amb dos xaranges la música que envairà els carrers. Eh, convidem a la gent, perquè a més està aquest mercat que tant demà com després demà obri a partir de les 11 i ja obrin les paraetes i ja és un no perquè hi ha espectacles, titelles, taller musical, es pensa en, en tota la família, en totes les franges d'edat, no? Clar, sí, eh, eh, la idea és que tot el món pugui disfrutar del porrat eh, amb paraetes d'artesania, de, de, de menjar, i, i, també que hi hagin actuacions musicals, hi mm. tallers per a, per a xiquets, per a que puguin gaudir d'activitats i que també eh, algunes actuacions musicals de grups, eh, com per exemple esta nit m'agradaria fer costar que actuaran el, el duo de, Musical. Esta nit és un espectacle musical. Jaume i Coral. Ah. Sí, este, este, este... Un viatge per la música. Exacte. Sí. Bueno, i, I això és un escenari que és un dels escenaris principals de les moltes activitats que es fan. La plaça encara, plaça Beato Carmelo. Exacte. <laughs> Dime encara perquè sí. ja vas començar a treballar per anar també al col·le que tenim aquí a part de l'alumnat. Un aplaudiment per als eh, més jovenets. Teniu... Teni... Teniu ganes de que el col·le siga sant, Carmelo? Sí! Fantàstic. Ara pararem amb vosaltres, a veure què, què opineu. bueno, és un dels escenaris i una cosa, pensant en els menuts, que no se'n se perdi una, també vos visitarà Dani Miquel, que és un, també un dels plats forts no?, per a la família. Exacte. Eh, Dani Miquel és un artista que ens visita ja fa algun temps, al Porrat, perquè és un xic que, que fa música en valencià sí. i que eh, anima, activa els xiquets per a que ballen, canten a, amb ell i eh, entre altres pues, eh, participa ja fa molt de temps del porrat. Estem parlant d'un porrat... El grup Zambra, per exemple, perdona, el grup Zambra sí, sí. també m'agradaria anomenar-lo, que és un dels, dels tradicionals del mercat i del porrat en el Real de Gandia. Ja són fixes. Exacte. Perquè estem parlant, Vicent, És la l'edició número 7 del tradicional. Sí, està, jo crec que la sisena perquè vam tindre un paró en el, en el Covid. Sí. L'any de Covid no vam fer porrat. Però podríem dir que ja està més que consolidat, no? Malgrat ser sis edicions. Sí, sí, és una, és una, és una tradició, el porrat del Real de Gandia, i que eh, anem cada any incrementant eh, l'oferta musical, d'activitats, tallers i esperem que la comarca de la Safor ens visite. Cada any anem augmentant en en participació i esperem que això vagi... Que vagi, que de ben segur, que anirà més. Jo crec que el fet que siguem així, que obrim la, les portes i les finestres a través de l'Oi por Oi Gandia, en ràdio Gandia Ser, jo crec que això farà que el Real de Gandia tinga que fletar solars per a que la gent pugui aparcar. Això seria molt bona, molt bona notícia m'han dit, bueno, m'han dit, no, he vist en la pàgina de Facebook de l'Ajuntament que hi ha mm, més majors, més menuts, adults, tallers de cintes per al porrat. Exacte. De què és per a decorar... Doncs pues, suposo que no estic massa informat de tots els tallers que van a fer-se, però sí que intentem donar una, una varietat de tallers i d'activitats per a tots els sí. públics. No, però i... estic parlant d'un que ja s'ha fet, per a fer cintes, per a decoració, sí, en una roda. Està dient-me que sí, per ahí. Eh, alguna de vostès ha participat en este taller de cintes, que és per a decorar algun lloc concret. Sí, és de, la des, plaça. De, des de, diríem, del fort de, de Venenos, de, de Rovira, fins sí. a la plaça. Sí. Fantàstic. Doncs pues sí, això sí és la participació sí. que hi ha en el porrat de la tardor, que entre totes i tots fem la festa, com solem dir. Bueno, Vicent Signes, gràcies. Ja hem inaugurat este programa fins a les dues. Tenim moltes coses que, que contar, així és que un crit, una sí. invitació a la gent a que vinga durant tot el cap de setmana. Per sí. què? A veure, eh, gràcies al programa Oi per Oi perquè ens dona una, una publicitat a la Safor perquè la gent conega de primera mà eh, què és el porrat del Real de Gandia, les activitats que es, es realitzen i sí que m'agradaria des d'ací donar gràcies a totes les associacions perquè elles són l'ànima del porrat, eh, sí. són les que muntaran les paretes gastronòmiques a la plaça Beato, Beato Carmelo, San Carmelo, a partir d'ara, i eh, l'escoleta infantil, eh, l'escola de música, l'AMPA del Beato Carmelo, totes les associacions que participen en el Porrat i ens donen una, una, una lliçó de, sí. de participació i col·laboració amb l'Ajuntament i amb la meva regidoria de participació. Moltes pues, gràcies a tots. Tots convidats, a Ciarrel de Gandia, a partir de les 8 d'esta vesprada i durant tot el cap de setmana. Gràcies, Vicent. Aplaudiments eh, que corroboren que estem en directe fent això i per oi Gandia des de la Casa de Cultura del Real de Gandia que ja està al compte enrere per a que inaugure esta vesprada a les 8 el seu porrat de la tardor. Són sis edicions i ja està consolidat gràcies a la participació de veïns, veïnes, col·lectius, associacions, empreses de tot el món per a que vinga aquí, qui, qui vulgui. Però ens anem fins a aquest diumenge a través de diferents programes de l'Oi por Hoy, ja vam parlar amb ells fins i tot quan encara estaven allí, en Roma, de la canonització de qui era Beat Carmelo Volta, ja Sant Carmelo. I si no que lo pregunten al retorn de la parròquia d'ací sí, del Real de Gandia, Rubén Cortell, molt bona vesprada. Molt bona vesprada a tots. També s'acompanya i està més que content a veure si no se li escapa el del Beato perquè som ànims de costum. Ell és el president de la confraria Sant Carmelo Volta. Pepere, molt bona vesprada. bona vesprada. De quan en quan s'escapa un Beato encara, no? És fàcil. Arriba't una miqueta més al micròfon. És fàcil perquè són molts anys sí. els que estan dient el Beato. <laughs> bueno, eh, el Rubén, com va ser aquest moment històric? Vostè porta, m'ha dit, un any en la parròquia d'ací sí, coincidir en aquest fet històric això és un luxe. No? Més, més que un luxe és un motiu d'orgull. No? Haver vingut a, a, El Real de Gandia i trobar aquesta història tan preciosa de Carmelo Volta. No? Una persona que per a nosaltres és una llum i un referent. Una persona que és capaç de donar la vida per defendre la seva fe i que això ho tinguem en el nostre poble, pues com dia l'arquebisbe de València, quan ens reunirem amb ell, això fa molt més gran la història del nostre poble. Tindre un sant i haver-ho pogut viure amb nosaltres en directe és un motiu de, de satisfacció, un motiu d'orgull, però també una gran responsabilitat. Sí. El tindre un sant, ara mostrar toca a nosaltres ser sants. Estar a l'altura. Ara mostrar toca a nosaltres estar a l'altura d'aquesta persona a la que venerem, a la que fem festa, a la que celebrem, però que té que ser una llum que oriente la nostra vida durant tots els dies i tots els moments de l'any en les nostres relacions com a poble, com a família. Doncs pues sí que és un orgull, però també és una gran responsabilitat i ara hem de procurar tots sí. estar a l'altura d'aquest sant que la Iglesia ens ha regalat ah. per a que el portem per allí, per on estiguem. Jo crec que sí, que tot el poble, la ciutadania del Real de Gandia estarà a l'altura, no, Pep? Eh, comentava eh, Rubén, eh, venerem i fem festa, i és que li feu una festa gran a, a allà a Sant Carmelo. Allà pel, tot és el 10 de juliol, el pròxim cap de setmana de C10? Sí, normalment, bueno, tot el poble ho sap i tots ja ho saben que el dia 10 de juliol celebrem la festa del Beato. Al caure entre setmana el que fem és una missa i després ja passem la festa a dissabte i diumenge que ja és, doncs ja els sopars, els dinars i la festa ja ho passem el dissabte i diumenge perquè el personal pugui disfrutar de tot el que fem. Ah, bueno, una cosa, eh, quan hem parlat amb tu, Pep, en altres oi por Hoy Gandia, eh, se vos va tirar la cosa damunt perquè esperàveu que fora, que no tardara, però que no arribara tan pront, però així i tot, sobre el temps contaet, contaet per a organitzar el desplaçament, l'autobús, arribar a Itàlia, el, eh, així tot bé, no? Sí, bueno, esperar-ho crec que no ho esperava ningú, <laughs> perquè fa molts anys que anem darrere, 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 i no ho esperàvem, però després vam fer ja l'autobús, la peregració, i en Roma ha sigut una cosa pues, ja espectacular, no sé, vull dir-vos a ells que el papa el diga en la plaça de Sant Pedro, Sant Beato, Sant San Carmelo, i que nombre el Real de Gandia trobi que això jo, ni jo ni els del Real que ho vam veure, que ho sentirem mai en la vida, ni podrem apreciar aquesta cosa del que ens ha passat, fem-lo sant, que és el més sí. important que pot passar en el poble en una figura. Ah, així és, i sobretot, eh, Rubén, eh, devoció no? que, que, que hi ha en el Real de Gandia per el seu Carmelo. El papa Francisco ens ha demostrat que és valencià, pensat i fet. I això va ser en quatre dies la, el decreto i en quatre dies la celebració i sobretot per a les persones del Real de Gandia pues, ha sigut un, un fet històric i sobretot un fet que reforça la fe viure eixa canonització i contemplar a eixa persona que durant tants anys s'ha proclamat com a beato que ara ja siga sant, elevat als altars, a la màxima dignitat que pot tindre un creient en, en l'Eglésia, doncs pues és un motiu d'orgull i de seguir celebrant i de seguir sumant persones a la cofradia, de seguir sumant persones a la festa i que, pues bueno, que això sigui un motiu també per a revitalitzar la nostra fe, la nostra comunitat parroquial i la vida del nostre poble, en la unitat, en la pau i en la fraternitat. Bueno, ha dit pensat i fet, ojalà moltes, moltes gestions de l'administració anaren tan ràpides, seria d'agrair en aquest este cas. Doncs bé, eh, a continuar celebrant-ho, perquè això no ha fet més que començar. Ara ve tot el canvi d'espais de públics, del col·legi, de la confraria i assumir lo de Sant, perquè ja lo de Beato ha quedat per a, per a la història. Rubén, Pep, moltíssimes gràcies per estar així amb nosaltres. Enhorabona perquè s'ha aconseguit tot el que digues. Eh, no, l'únic que voldria dir és es que ara el poble el que té que fer és ajuntar-se, treballar i saber el que tenim en el poble, que ja és un sant el més important que ens pot passar en aquesta vida en el real. Sí. Enhorabona. Per aconseguir-ho. Gràcies, ja sí, celebrar Per donar-nos aquesta oportunitat. Ahí està. La figura del Sant Carmelo havia d'estar de present en este Hoy por Hoy Gandia. Parlàvem, l'alumnat està més que emocionat. I jo eh, no sé si està igual d'emocionada. De Podria passar com una més del col·legi, Sandra Albert? Bona bueno, vesprada, salude des de les butaques, així ben acompanyadeta, perquè si parlàvem de Beato Carmelo, estem en el col·legi... Eh, Sant Carmelo. Ara Sant Carmelo ja li han canviat el nom. <laughs> bueno, encara queda per canviar el nom, però canviarà, s'ha ho enterat, no? Estic en Alicia, Derek i Olivia, que, bueno, no sé si... Com esteu vivint el programa? Molt bé. És molt divertit, perquè... Molt divertit, perquè esteu així, no ho havíeu vist mai, no? No. I ara, este cap de setmana, porra de la tardor, a veure, teniu ganetes, ja. A vore, qui, de, de què és el que més ganes teniu de viure este cap de setmana? De l'exposició de motocicletes en el porrat. Per a si, exposició de motocicletes. A vore, Olivia. Anar amb la família a la feria, a vore els mercadets, eixos de gastronomia, etc. O siga, que tenim moltes activitats. I tu, Alicia? A mi, quan fan uns concerts en, en música, que venen persones que canten, ballem... O sigui sea, que tenim activitats per a tots i cadascú m'ha dit un gust, bueno, pues a disfrutar del cap de setmana. A veure, si havíem pactat fer una coseta. M'ajudeu? Vinga, va. A veure, va. Vinga, va. Real de Gandia. Vinga, va, ajudeu, Alicia. Real de Gandia. La veritat és que estan, estan més, que, més que animats i a veure, jo crec que el dia que, que facin ja oficial el canvi del col·legi Sant Carmelo, jo crec que els profes vos donaran festa aquest dia. Vos agradaria, veritat? Sí, sí. Fantàstic, doncs pues, profes, aprendem bona nota, aquí correspon a què diem entre l'oi por oi, gandia. Bueno, dona gust. Després tornarem a connectar, baixarem ahir al pati de, de butaques d'ací, recorden, de la Casa de Cultura del Real de Gandia, des d'on es parla, i és un plaer, no? Jo crec que això ha coincidit en el dia del meu aniversari, no vaig a dir els anys que complisc, i jo crec que a la gent que està ací sentada, ja és un gran regal en este dia que ens acompanyen, que donen pues, sentit no? a este programa que estem fent ací, perquè el Real de Gandia es mereix això i molt més. Una poble, el Real de Gandia, que té una presència empresarial important. Té un teixit empresarial que això per a l'activitat econòmica és fonamental. I així està present també l'associació d'empreses del polígon del Real de Gandia. Parlem amb el secretari de, de l'entitat, Juan Escrivà. Molt bona vesprada. Bona vesprada. Empresa també fa poble i és important... Eh, per un polígon que va millorant, va aportant millores, eh, infraestructures, vials i eh, té un pes específic important en, en, la localitat, no és la zona del polígon, el teixit empresarial. No sols en la localitat, el polígon té més de quasi 6.000 metres quadrats i és un dels polígons més grans que hi ha en la Safor. A banda de que té una bona connexió a les, en els usos de comunicació sí, i que eh, quan esperem pront la, la finalització de la UBS 60 eh, encara estarà millor connectat. Bueno, estem parlant, eh, fa poc eh, llegíem notícia, per exemple, el Real de Gandia avança en la millora del polígon industrial gràcies a l'IBACE, l'Institut Valencià de Competitivitat Empresarial, que és un organisme de la Generalitat que es convoquen des de l'any 2017 eh, un pressupost eh, 2023 de més de 165.000 euros i, clar, és important eh, mantenir, cuidar els polígons, no només els accessos que acabes de comentar, Juan, sinó també de cares que estan eh, allà ubicats. ja ha que estar pendents contínuament d'un polígon. Eh, eh, Gustavo ho sap eh, que nosaltres sempre intentem eh, recordar-li que el barri més important que té el poble és el polígono. El polígono és on més gent del poble treballa i això ho hem de cuidar, no sols per l'aspecte que pugui tindre, sinó per donar les garanties i les mesures de seguretat que, que correspongo. Amb aquesta línia d'ajudes que va encetar l'Ibace, per, per a mi és una, una política correcta eh, des de l'administració pública perquè les àrees industrials són potencials d'inversió. O sigui, qui sí. cuidava l'àrea industrial? aquesta línia d'ajudes és, és important, el poble ha sigut intel·ligent Eh, concurrint a elles i guanyant-les perquè va en pública concurrència en altres àrees industrials. Uh -huh. I ara n'hi ha que donar un pas més, que és la creació de l'entitat de gestió i modernització del, del polígon. Nosaltres en l'associació hem sabut agarrar la mà que ens va, dindre, que ens va dir el, el govern el principi de la llei, legislatura tenia que fer polítiques per al poble i en esta segon part de la legislatura anem a impulsar la col·laboració público-privada. n'hi ha una interlocució magnífica en l'ajuntament. Tenim que seguir-la impulsant. Ells tenen que entendre que nosaltres venim a reivindicar. I demanem... a, a demanar. Ai. Gustavo Mascara i alcalde Real de Gandia venen a demanar. Està que sigui el cap. Va, molt, això ens ho anotem, eh, Gustavo. Eh, I eh, que el foc de la inversió estiga consensuat, és a sí. dir, que on posa eh, la inversió eh, l'Ajuntament, estigui consensuat en les necessitats que tenim eh, en les empreses. Mm -hmm. Jo crec que l'alcalde de la localitat, que tancarem el programa amb ell, està per ahir entre tres butaques acompanyant-nos, li ho agraïm que ens hagi posat, eh, Gustavo, alcalde, les facilitats no? per estar ara mateix així en la Casa de Cultura, fet des seu hoy por Gandia, dedicat al Real de Gandia, perquè eh, encara queden més motius que ens han portat així i veurem que està més que justificat. Vaya a motivo de esa subvención del, del ibace para parábolas textuales, pero ya de lo asumir que usted de la vuestra importancia al propio alcalde, nuestro polígono industrial que ha sido es y será una prioridad para nuestra población, ya que genera economía y ocupación. Bueno, Juan Escrivá, eh, a Nicolás Barber, que es el vuestro presidente, por cuestiones de agenda no puedo estar así, pero he podido hacer, pero una una buena representación. Gracias, Juan. i a seguir treballant. Gràcies a vosaltres i des de l'Associació d'Empreses de, Empres, del Polígon felicitar al poble per la canonització. Tot sí? Això no, no passa tots els dies, n'hi no. ha que, ha que eh, ficar un valor i sí. felicitar-los. Així és, gràcies, Juan. Un poc d'aplaudiments, animem, animem aquesta Casa de Cultura del Real de, de Gandia. Gràcies per estar amb nosaltres. Aguantareu fins a les dues? A les dues aguantarem. Perfecte. Parlem ara de, de, de música. Eh, de fet, la música serà la que inaugurarà este porrat de la tardor, esta vesprada, a les 8, passa a carrer d'inaugurar, ho ha dit el regidor Vicent, a carrer de la banda jove de la Unió Musical del Real de Gandia. Així hi ha molta tradició musical perquè tenen tres societats musicals i una colla de dolçainers i tabaletes. Jo crec que en cada casa hi ha un membre de la família que és músic. Així tenim en la taula una bona representació d'aquest caràcter musical de la localitat i d'aquest porrat de la, de la tardor. Comencem, Ximo Sánchez, de l'Associació Artístico-Musical Real de Gandia. Ximo, bona vesprada. Bona vesprada. Eh, des de l'Escola de Música de la Unió Musical, Eva Lluesma. Eva, molt bona vesprada. Bona vesprada. Seguim, també, de la mateixa agrupació artística musical del Real de Gandia, Vicent Simó. Molt bona vesprada. Bona vesprada. Compartiu micròfon, arrimeu-se quan parleu el més que pugueu. I Vicent Minyana, Vicent. Molt bona vesprada. Bona, tarda, bona vesprada. Tenim ací dos Vicents a la meva esquerra. I comencem, eh, Ximo, anem a avançar. Ara, quan eh, acabem la xerraeta, amb tu i el teu company Víctor Vidal, Tu, a la dolçaina i Víctor Vidal al aneu a interpretar-nos una peça d'essa música tradicional valenciana nostra del poble valencià i també música siga vostra on anirem en directe al butllet informatiu de la cadena Ser i després continuarem. Hasta les dos. tenim. Bueno, què seria, jo vull que que digau, bueno, primer, he nomenat a la de Música de la Unió Musical, Agrupació Artística Musical de Gandia, però e eh, chimo ha més entitats. Hi més entitats... Qui mos queda per nomenar? Evidentment, eh, quan havia pujat Vicent i s'havia quedat per nomenar la colla dels Ainers, que no té dos dies o més, ja fa un munt d'anys que estem en, en el tema de recuperar les tradicions eh, i folclòriques d'ací de, de del real. I, i en ell estem, la ah. colla dels Ainers. N'hi ha molta feina per, per fer encara. N'hi ha, ha molta feina per... N'hi ha molt de contingut. Sí, sobretot per investigar. Sembla que la investigació mos porta un temps... N Hi ha sí. més companys a banda jo que estem investigant tot això, però bueno, això a poquet a poquet anirem, anirem traient. Uh -huh. eh, bueno, eh, els dos Vicents, comenteu-nos una miqueta perquè jo he nomenat a la banda jove de la Unió Musical del Real, però mitja horeta després vos toca a vosaltres. Què passa a les 8 i mitja? Comenteu-nos, arribeu vos el micròfon. Teniu eh, un poc la participació que feu, la vostra aportació a este porrat de la, de la tardor. Sí, a veure, molt... Nosaltres no som de, de la banda jove, però sí, la banda jove serà la que inaugurarà avui el Porrat de la Tardor, fent un, un passacarrer per tot el poble. Ah, però després de les vuit i mitja, segons el programa, inauguració també del Porrat amb nit de xaranga a càrrec de l'Agrupació la, Artístico-Musical de Real de Gandia. Sí, l'Agrupació Artístico-Musical té un grup de, de, de xaranga sí. que el que fem és, pues, al posto que anem, a animar les festes i avui inaugurarà les festes en la, en la esta. Mm. Eh, feu molta, molts de bolos, no? podríem dir, sí. perquè esteu sempre també en les festes patronals, eh, sempre esteu presents, eh, heu estat en diferents concerts i ja porteu una llarga trajectòria. Que siga la TVC, que mos ho conté. Sí. Eh, que ja, que volem escoltar una miqueta. Eh, ja porteu una llarga trajectòria, no? Sí, el que podem dir és que és un orgull per al poble el tindre totes les inquietuds musicals que n'hi han. com molt bé has dit, eh, tres agrupacions musicals, més la colla dels dolçainers. I, I, a més a més, no és que siguin tres agrupacions comparses, sinó que estan en tots els llocs tocant. Eh, un, un dato molt important. Sí? com per exemple les festes dels moros cristians, la capital o una de les capitals més importants com és el Coll, pues, té a les dues agrupacions del poble que, que acudixen allí. que acudixen allí des de fa molts anys. Mm. I excepte les tres bandes del Coll, no sé si n'hi ha alguna població més que en tinga dos mm -hmm. que apareixen. I Teniu una bona això. una bona cantera. És és un referent a més de que ah. estan eh, tant una com l'altra societat o les dues, pues que participen en la majoria de festes de falles, de morts cristians, de festes patronals. A més a més, de, pues l'escola de música que d'ahir ixen eixen molts músics professionals, sí. tenim la coral que també és un referent, cada vegada queden menys agrupacions corals també a la comarca i estem ahir. Aguanteu, aguanteu sí, el tipus. Eh, parlant d'aquesta cantera, d'aquesta formació, eh, Eva, parlem una miqueta d'aquesta escola de música, de la Unió Musical, que per cert, la banda jove és la que a les vuit estarà, eh, eh, han assajat o tenen tot control a e, el, tota sí, la partitura és, clara. Està tot clar, els xiquets ja estan portant preparant-se ja des de l'inici de curs perquè eh, que és la participació en el Porrat ja fa uns quants anys, jo crec que des de la segona edició del Porrat que, que participem, sí vam començar en el concertet, un concertet que fem didàctic que feia la, la banda jove, però l'any passat ja vam inaugurar el passacarrer. Entonces, uh -huh. e sí que ells porten preparant-se des que hem començat, tenen preparat el passacarrer de 8, tenim preparat el concertet del diumenge de vesprà, sí. i estan tots superil·lusionats. El diumenge de vesprada a quina hora tenim el, el concert? Pues el diumenge de vesprada és a les set menos quart, començarà el que és fer un taller un concertet primer didàctic des de l'escola que va encarat pels xiquets més xicotius, des de 3 a 7 anyets, i entonces fem que els xiquets participen en el que és aquesta audicioneta. Sí. I després hi ha ja, el que és la banda jove, ja fa el seu concertet, i tancarem doncs, sobre les 8 menys quart, que ja mm -hmm. hi haurà una altra actuació que donarà, donarà per finalitzat el borrat. E Estem parlant de... Música sí. des del bressol i sí, ja, fins a totes les edats. Totes les edats. Sí, sí, sí. La veritat és que crida, sí, crida sí, l'atenció, sí, sí. no? Fem participar els xicotets, els més xicotets evidentment els pares, els iaios, els tios, a tots els que estiguen allà. I s'ha de manejar tot el món. Que bo. I després hi ha ja cloenda, que hi ha també la colla de dolçaners i tabaletes del Real de Gandia, eh, i finalitzen aquesta emblemàtica plaça Beat Carmelo, futura plaça Sant Carmelo, que serà així sí, en el Real de, de Gandia. I comentàvem, eh, hi, ha, hi ha interès no? eh, per a la gent jove o apro voleu aprofitar per fer una crida de vinga, jovenets, animeu-se, o no? O la cosa està bé? Pues... La veritat és que l'escola del Real és una escola xicoteta, tenim, no n'hi ha massa alumnes, el poble és menut. Anys enrere, que en la resta de pobles no n'hi havia escoles de música, doncs, pues, a ser el Real hem arribat a tenir 110 alumnes. Un ah. poble també un com el Rale hem arribat a tenir 110 alumnes. No és el cas avui en dia. S'ha notat molt des de la pandèmia cap a sí. Entonces, jo sí que anime a tots els xiquets del poble que vingau, que s'apropeu a l'escola de música, que s'apropeu i que vingau a veure les activitats que fem, perquè se ho passareu molt bé. És un món molt divertit i és un món per descobrir en on estareu disfrutant, on estareu sí. compartint amb els vostres companys i, sobretot, descobrirem el que és el món de la música. I, a més, eh, per allò dels valors que representen les societats musicals, eh, ha hagut una segona sèrie d'una col·lecció de còmics que ha fet la Generalitat, que està sí. repartint-se per tots els pobles. Sí. No recorde ara el nom, és Vicente el protagonista, que va a un consell i es queda meravellat i és per a promoure els valors d'integració i de eh, solidaritat que representen les bandes de, de música. Jo vull que tenim així alumnat, els més jovenets, al seu el braç, aquell que eh, estigui estudiant música o que toqui algun instrument... Uh, doncs pues sí, sí n'hi ha prou braços. Els que no heu alçat el braç, ja heu escoltat a Eva. Apunteu-se a l'escola de música que això, la veritat, vos formarà com a músics i com a, com a persones, sempre n'hi ha temps. Bueno, hem d'anar ja tancant esta xerraeta. Vos done mil gràcies per estar ací si participant en esta por i gandia, perquè anem a disfrutar ara de música en directe, i no qualsevol música, dolçaina i tabar en directe. Si és que, Ximo, tu si vols, vas col·locant-te, estan els micròfons, i demanem que pugi Víctor Vidal, Que fará sonar el tabal. Está gafan ya el segundo instrumento que él tenía descansando en una de los butaques de esta casa de cultura del Real de Gandía. Eh, Se han preparado de balén. Bueno, eh, Chimo, ¿quién apesa? Arriba está el micrófono. ¿quién apesa en a interpretar ara mateixa? Sí, ara la primera peça que anem a fer és una molt coneguda per els dolçainers i, i, per totes les colles dolceiners que es diu el gener. El gener, val, perfecte. I després ja parlarem de la segona. Molt bé. Doncs pues, col·loqueu-se i quan em digueu eh, que ja esteu, donem pas Vicente Miñana, Vicent Simó, Eva Lluesma, moltíssimes gràcies, gràcies, per estar amb nosaltres. gràcies. ten eh, més gana de conèixer un poc més eh, la localitat del Real de Gandia que és des d'on es parla, concretament des de la Casa de Cultura d'esta localitat que ja queda des de l'última vegada que ho he dit, pues queden més minuts per a que arranque el porrat de la tardor, que està més que consolidar. tota una tradició que es porta fins ací sí amb permís del Sant Carmelo. Molta tradició en esta localitat, i jo crec que, afortunadament, hi ha persones apassionades per a aquestes tradicions i fan, col·laboren, a que no es perguen, no? que vagin fins i tot a més present iniciatives. I la persona que ja m'acompanya és una d'aquestes persones, Boros Signes. Molt bona vesprada, Boro. Bona vesprada. Serà per tradicions a la localitat real de Gandia? N'hi ha unes quantes, no? N'hi ha unes quantes, però el que calia era anar posant-les el dia, perquè en algun sí. moment s'havien perdut i bueno, gràcies a la constància d'alguns eh, ciutadans i també de l'Ajuntament s'han recuperat moltes d'elles i cal pensar que no, no s'han d'oblidar. Així és. Ara en parlarem no, d'aquesta recuperació per a posar-se al dia, però eh, hem de parlar, no? comencem una referència encara que siga del nostre poeta valencià per excel·lència, no només en aquest 2024, l'any estellés, perquè el Real de Gandia, Eh, se'n recorda sempre de Vicent Andrés? Exactament, ja portem 10 anys celebrant les festes tallers en aquell sopar que fem, realitzem en aquesta època sempre anem un poc per qüestió de dies entre setembre i octubre i en un any l'hem ajornada fins al 16 de novembre ah. aleshores el tipus de, de festa que celebrem és un sopar de espai porta, a, uh -huh. recitacions de poemes que els, els, ciutadans del Real d'una forma espontània i, i ajudant-los un poc a tots ells eh, elegeixen els temes que volen i després també tenim la música sí. eh, a, vegades, a vegades és el cantant a vegades és la mateixa Orfeo del Real uh -huh. que participa en aquesta nit que és magnífica Magnífica. i bueno, en arribar l'estiu continuem fent-se fanalets Sí, era, era una de les tradicions que d'alguna manera estaven perdudes i des de l'associació d'Uc de Cardona, fa ja pròximament 15 o 20 anys no recordo bé, van començar a promocionar-la i ara l'Ajuntament s'ha fet, fet resoldre d'aquesta tradició i ho celebrem tots els anys. Mm -hmm. I també volia contar-me alguna coseta d'una altra tradició també en estiu, en ple mes d'agost el cant de, de l'Aurora. El Camp de l'Aurora és una tradició que en el Real ha existit des de temps immemorial i, a més, no només en el Real, en molts pobles de la Safon, el Camp de l'Aurora es celebra en l'agost. En, en, en el Real es celebraven els diumenges del mes de maig, sí. durant tot el mes de maig. Aleshores, s'havia perdut i la veritat és que gràcies a Vicent Simó i a mi i jo mateix vam intentar recuperar-ho perquè el tipus de festa que es feia començaven les festes el, per la nit i el dia següent els xics padrins del dia de l'Aurora ja no estaven preparats per poder cantar l'Aurora. <laughs> Aleshores ara ha canviat la, la qüestió aquesta i des de, la, des de fa cinc anys la festa comença pel matí, i el primer sí. acte que es fa prometir matí és el cant de l'Aurora. Mm. Aleshores això ho fem junt a la banda de música i realment és un acte que la gent li ha encantat recuperar i pensa que és important mantenir-lo. Eh, I jo no sé si dins del món de les tradicions no? que, que es mantenen eh, amb molt de treball en el Real de Gandia, jo no sé si és el eh, eh gros que hem deixat per al final d'esta xerraeta. Eh, podem dir que sí, no? És el gros. Sí, jo penso no? que el gros, gros, seria... <laughs> de eh, què estem parlant? De, estem parlant de l'entrada de la Murta. De la muta, de la que és, la muta. és en maig. És en el, el celebren en la festa de la Mare de Déu dels Desamparats, i mm -hmm. habitualment és en el mes de maig quan es celebra aquesta festa. I de és, què estem parlant? Estem parlant d'una tradició única a tot el País Valencià perquè realment jo he estat informant-me i investigant sobre en quin lloc celebren aquest tipus de, de, sí. de plasticitat perquè realment és com una un teatre que es fa a, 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 en les el, carreres del poble. Aleshores jo he parlat en tots els folcloristes i ningú d'ells quan jo els explicava com ho a Masiel Real, no tenien ni notícia de que això existia en ningú lloc. Eh la qüestió és que així es canta el el cant eh perdona, es canta el la de la Murta, sí. però es fa d'una forma plàstica. Hi ha un carro encara que a vegades el carro no és possible, hi ha unes xiques fadrines que solen ser de les festeres de joves i n'hi ha un, un home que habitualment va en cavall, a vegades no tenim cavall, però es canta tota l'entrada de la murta. Primer, canten la música, fa la introducció, comença la, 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 la cantata de les xiques, després l'home contesta. És una lletra específica del, del real, encara que en alguns pobles pensen que també ho fan, el que fan és l'enramar de la murta. Així fem el camp de l'entrada de, de la murta. Sí. Així fa el més que Déu més, mana. Exactament. I a més a <laughs> més, després d'això, sempre té, ha d'haver un carro darrere que va enramant la murta per al poble. Aquesta mm. és la, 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 part, la part plàstica. Sí. Jo he de dir una cosa més, que penso que aquesta tradició i aquesta forma de fer aquestes coses, jo he de citar el mestre José Gea, el mestre Tocata, que pensa que va ser el que va introduir aquesta esta, esta manera de celebrar i cantar l'entrada el, el cant de, eh, de la Murta. Doncs pues, anotar-ho, entrada de la Murta del Real de Gandia, una de les moltes tradicions que gràcies a la ciutadania, però també un poc més especial a persones com Moro Signes, pues, estan ahí i no s'han de perdre. I sobretot important, en la participació de de gent jove, que és important per a que s'allargue en el temps. Boro, moltíssimes gràcies per participar en este programa dedicat al seu poble, al Real Molt bé, de Gandia. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Gràcies, gràcies un plaer. Un aplaudiment per a Boro en ese treball de recuperació de les tradicions del poble del Real de, de Gandia. Així hi ha molta participació, comentava el regidor d'associacions, eh, Vicent que, que hi ha molta associació i associacions actives que participen, allò que es demana, ahí estan. I si no, tenim un bon exemple ara mateixa, associació de jubilats i pensionistes. El seu president, i és un orgull que estigui amb nosaltres, el president de l'entitat, eh, Andrés Sascó. Andrés, molt bona vesprada. Bona vesprada. Arribes una miqueta més, sí. Ai, que s'entén en casa Bona I què va contar-vos, Andrés? Ja ha vingut molt ben acompanyat perquè ella és la secretària del col·lectiu, Lola Gregori. Lola, molt bona vesprada. Bona vesprada. Associació de jubilats i pensionistes. Vull que me la vengueu entre Andrés i Lola. Esteu, crec que en tots els on vos permet el temps. Conteu-me, sou sí. molt, molt actius? bueno, nosaltres bueno, tenim moltes activitats en els jubilats. Per exemple, dos dies a la setmana fem gimnàsia de manteniment, que per cert, tots són dones, homes no li va cap. I ahir que falla? Al, Ay, a, el... Algo falla. Lola riu, perquè crec que sap què és el que falla. Què passa, que no van els homes? És que els homes es costa més mostrar-se, fer un poc de piruetes i, i tot això. <laughs> no, Però és... animem, animem-los a que participen. Així és, perquè el manteniment és bo per als homes, això no entén de gèneres, és bo per als homes i les, i les dones. Eh, L'associació de jubilats i pensionistes, jo no sé, el, està present en el Real de Gandia des de ja fa temps? Des de fa 40 anys que està present en el Real. Uh -huh. 40 anys. 40 anys que tenim l'Associació Democràtica de Jubilats i Pensionistes UDP. Ojo, oh, democràtica, això és important també. I, bueno, es comentava eh, l'Ola, el president Andrés, que feu moltes activitats, a banda d'aquestes eh, classes de manteniment, a la que han d'anar els homes també, Esperen que, que més cosetes oferiu Nosaltres bueno, tots els dissabtes tenim el bingo, que és la manera de sustentar-se aquesta associació. Ah. I animem des d'ací a tot el món i a tots els jubilats, a més dels que venen, que és la nostra, el nostre sustent. Sí. sí, Després fem a... alguns viatges... Ah. també algun viatge d'un dia o algun viatge de 4 o 5 dies i que participen a més fem sopars donem berenar en el bingo que és molt important tots ten, donem sempre tots els dissabtes i cada dissabte del tot l'any uh -huh. donem berenar als que venen. En, després tenim activitats en Nadal també, tenim el dinar de Nadal, tenim que repartim una caixa a cada jubilat. De una les... caixa en algo dins? Sí, hombre, hombre, eso <laughs> ni, ni es duda, vamos. Sí. I bueno, i a més tenim el també és Sant Joaquín i Sant Anna, que són els nostres patrons, que el qual fem una festa molt gran. Sant Joaquín i Sant Anna són els dia patrons? Dia 26 de juliol. Ah, julio. ah. julio. Normalment la fem el dia posterior al, al dia 26, uh -huh. que és Sant Joaquín i Sant Anna. any segurament l'adelantarem al dia 20, perquè es comencen les festes el dia 26, S'acumula massa la festa, festa no? no? Festa, sí. Però bé. que benvinguda siga. Però bé, eh? bé. <laughs> Clar, però bé. és festa. El portem bé. Encantats. L'Ajuntament ens ajuda en alguns actes per sí. animar a la gent. Mm. Per exemple, la coral actua el dia eixe, uh -huh. nosaltres lloguem al cor parroquial eh, i, la, i la banda de música també ens ajuda. És a dir, fem un dia prou complet. Però completet. Jo crec que vostès... Eh, que vosaltres aguanteu la festa més que la joventut d'avui en dia, no? Doncs pues sí, eh? estem més acostumats. Sí, sí. així no és. Nosaltres aguantem ja i ahir estem i pensem estar. I una coseta, eh, porrat de la tardor, ganes de que, que arribi aquest eh, cap de setmana sense parar. Sense parar, clar, entre la visita al sopar, eh, berenar o el que siga i les activitats que tenim a part, que també fem bingo i fem de tot, pues, tenim el dia complet. El dia complet i més hores que tinguera. Jo crec que ompliríeu les, les sí. hores. I una última sí. coseta per curiositat. Estem parlant de dinars, sopars, el bingo. Tens que ensenyar el carnet de jubilat i pensionista per entrar? No. Ahí és obert. Molts altres acollim a tots. Ma majors d'edat, això sí. sí. Majors d'edat i a en vegades no, si van bueno, claro, majors d'edat en el bingo, per sí. supost. No, és inclús el que va acompanyat, preferim que no vinga perquè tenim por de que... Sí, però que, no, dinars, però, sopars... Però, vamos, sopars tot. i dinars tot, a tots s'acollim. Mm. Bueno, l'Ajuntament, sé que l'alcalde continua per ahí, l'Ajuntament vos dona el que demaneu. Si no, aprofiteu, que està ahí Gustavo. Home, Gustavo, tot, <laughs> anem, tot, tot vos no, anima que vos tot el que vinga, vinga nosaltres ho recibim. Així Bueno... Té llista, té, té, llista, llista d'espera. A passar l'associació d'empreses del polígon, també el que vulgui donar, tenim l'associació, però jo crec que la cosa està equilibrada i estiu demostrant que la cosa, feu moltes coses, això vol dir que, que ben cuidats sí, i vosaltres no. també cuideu al poble. A més, ara van a remodelar o estan remodelant el, el, el llarg dels jubilats. Ah, fantàstic. Sí, a final d'any ens han dit que estarà ja acabat i entonces podrem fer més activitats uh -huh. al tindre, perquè ara estem provisionals en una nave sí. i no és el mateix, tindre el nostre lloc uh -huh. més acondicionat uh -huh. per a nosaltres. Doncs pues fantàstic perquè ahir eh, els homes en aquesta gimnàstica de manteniment estan fent de local un espai més gran per a que ells puguen anar també sense cap problema. Els animem que ho facin. Moltes gràcies, Andrés Ascó i Lola Gregori. Eh, de l'Associació de, de Jubilats i Pensionistes de la de Gràcies per estar ací i a passar el bon porrat de, de la tardor. Molt bé, moltes gràcies. gràcies. I hem vingut, podríem dir, hem vingut eh, per festes, perquè ara està vesprada a les 8, comença ja tota la inauguració del porrat de la tardor que esa vesprada, esta vesprada a les 8 no va bé, tranquils, perquè el porrat s'allarga tot el dia d'avui, demà tot el dia i diumenge tot el dia excuses per a no vindre no, no en tenen. I jo no sé si ells, entre partit i partit, competicions, perquè arriba el cap de setmana i les competicions esportives són eh, pues una, un dels elements que més presents està. Jo no sé si tindran temps, els convidats que m'acompanyen, de, de competició a competició, com dic, pues passejar-se per el porrà de la tardor d'ací del, del Real de, de Gandia. Comencem per la meva dreta, tenim una bona representació esportiva. Eh, és director esportiu del Real de Gandia Club de Futbol, David Martí. Molt bona vesprada, bones tardes David. Bones tardes. En representació del Club de Volei Real de Gandia, la seva presidenta, Maria Bonigno. Maria, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Així al meu costat tinc Andrés Ascó. Sí, és el fill del president de l'Associació de Jubilats i Pensionistes. No té edat per estar ahí en ese col·lectiu. És directiu del GR Real de Gandia Runners de tota la vida. Andrés, molt bona vesprada. Bona vesprada a tots. Gràcies per acompanyar-nos. I l'última convidada que presente me sona molt perquè fins fa un segon s'estava darrere d'aixa càmera, ahí tenim a Toni Hidalgo, l'altra ara no n'hi ha ningú operador, però ell estava ella, que és l'operadora, que ara fa el paper doble, eh, Toni? Eh, Aranza Espinosa, Aranza, què tal? Molt bé, assistem. Eh, tu estàs a representació del club de pilota Vicent Piti. ¿Te agradas estar estar ahí detrás de la cámara o así, Darrere, siempre. Darré, bueno, no, eh, es siempre. Bueno, eso rápido, no haré patir, patir masa. Bueno, eh, pa, eh, una primera pregunta para repasar es cuatro clubes, que es una representación de la presencia esportiva. Eh, ¿En qué momento eh, podéis situar al Real de Gandía Club de Fútbol, David? Actualmente. ¿Cómo está la cosa? Pues la verdad es que tenemos eh, sobre 320 eh, niños y niñas. Mm -hmm. Eh, con sus 30 entrenadores, delegados, fisios, entrenadores de porteros y demás. Y bueno, eh, finalmente, junto a todo ello, los padres, eh, sí. abuelos, familiares, pues que representan, pues al final serán sobre 1.200 personas eh, en, el, en el club. Es, es una cifra ya considerable, ¿no? Sí, eh, teniendo en cuenta que es un club eh, con una población pequeña, pues eh, la verdad es que tenemos tres, eh, 21 equipos y, y la verdad es que está muy bien. Ah. Bueno, y ahora eh, el, del fútbol, ens anem al volley, presidenta del club de volei real de, de Gandía, María. ¿En qué estado de salud está actualmente el, el club? ¿El tenim que li han donat el alta? ¿Está en planta? Perquè en la UCI no crec. No, estem en alta total. <laughs> molt bé, el club en general pues, superbé, fa poc que hem arrencat eh, partits i jornades en les federades, ara este cada setmana comença ja el que és la base, a jugar partits, ah. comencem a ser en el Real com a sede, i molt bé, en general, superbé no ens podem queixar. Has dit base, eh, això parlem del futur, sí, de, de la pràctica meludetes. esportiva del volei, sí. hi, ha, hi, ha, una bona cantera, eh, sí. hi ha nivell, se ho agafa molta gana d'aprendre. Sí, sí, estem treballant, pues, imagina que tots els clubs treballem molt la cantera, al final és el futur del club, el que volem que continuï i que continuem nosaltres, Y su pleno mole, en serio, así en fin, tenemos un paré que está digamos. Eso No, no, a preguntarte, porque de decir, eh, que en recordé que se me la Casa de Cultura, eh, sí. tenemos butaques plenes y un grupo de alumnos del cole, del futuro, del actual Beato Carmelo, del futuro San Carmelo, y Dios que ahí nian algunos chiquetes sí, que Sí, pero ahí está Gema, está Carlota, que juega en la base, y, eh, y pues bueno. A ver, así, eh, Carlota, Gema, ¿se volverás? Sí. ¿Quiénes son Gema y...? Ahí, Ahí están. están. ¿Quién es la más tímida? Tenen, bueno, ninguna. ninguna. <laughs> ah, sí, sí, però després ja... Ya... Bueno, ara parlaré també dels valors ¿no? que representeu cadascun de vosaltres eh, dels clubs esportius. Andrés, el eh, GR, Real de Gandia bueno, com popularment, és GR, és el grup recreatiu, sou sí, els so, es, es corredors de tota la vida, els moderns runners. Correcte. No? Eh, com està la cosa en el, en el club? Bé, molt bé, nosaltres el club el vam fundar fa... Bueno, el 25 farà 10 anys. Ah, 10 anys? Tenim, sí, festa? Anteriorment estàvem en el, en el club de futbol, sí. després vam muntar el nostre, el nostre club, i sí, esperem l'any que ve fer el 10 aniversari, pues, fer alguna coseta extra en tema d'equipacions, fer algun viatge que sempre aprofitem alguna mitja marató o algun marató per fer un viatge de cada setmana i sempre fa, fa com vull. Així és, eh, perquè també l'esforç, estar en un club esportiu és un esforç, si poses l'elicient de vinga, que anem tots junts cap aquí cap allà, Tot a més no de competir, evidentment, eh, així és. Bueno, i així parlem, Aranza, de la, de la pilota. Vas parlar de la Dolçana i el Tabal, la nostra música eh, tradicional valenciana, i ara parlem al nostre esport valencià per excel·lència, com és la pilota, Aranza. Eh, a més, un club que té un nom eh, propi molt volgut, sí. així, en la localitat, no? Sí. Com està? Parles d'aquest nom i de, del club actual, com, està? El, el nom de Vicent Piti, com és conegut així en, en el Real de Gandia, Principalment volíem fer-li un honor des del club perquè va ser el que va aconseguir i va mantenir el club en els seus pitjors moments, podríem dir, perquè és conegut per tot el món que la pilota valenciana és un deport que avui en dia no, pràcticament no juga molta gent, sí. per llàstima, perquè és un deport molt bonic. I a poc a poc, doncs, des de fa uns anys per quasi, que estem creixent i anem intentant que la gent vagi, vagi apuntant-se al club, està apuntant-se més, més gent, volen sobretot gent femenina, xiquets, perquè són els que més falta. Mos fan allí. Ah, I a més, així, des del propi Ajuntament també s'impulsa la pràctica de la, de la pilota, que es compta amb una infraestructura bé, no? Sí, ara ens han remoledat el, el trinquet, l'instal·lació sí. que tenim, i molt contents, la veritat, en la, en la nova instal·lació, i cada dos per tres quan hi ha festa, pues, crec que ara no porra no, però normalment sempre tenim una, una partida d'exhibició perquè pa la gent vinga a veure-nos i, i s'apunte sí. i s'animi a jugar a pilota. Així és. Eh, pilota femenina està potent? Està potent. Sí? Així en el Real de Gandia està potent. <laughs> està potent. Es de grup anem. Primeres de grup? Sí. Ah, fantàstic. Sí. Que dure, no? Esperem. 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 Bueno, jo no sé si eh, vull que entre els quatre, no? David, Maria, Andrés, Aranza... Eh, venim a un cap de setmana, cap de setmana se venien competicions, eh, entrenaments, eh, amistosos. però, tindreu temps de, per deixar-vos caure per el eh, porrat de la tardor? O com es presenta el cap de setmana? Sí, jo almenys eh, particularment, a pesar de que també estic en el Club de Futbol com a coordinador i entrenador i tenim el cap de setmana a full, combinarem un poc lo que és la festa del porrat, eh, pues esta nit, demà per la vespre a nit, i quan el futbol mos que Eh, y al correr, nos permitís que asomarmos por el pueblo, Pues claro, aniremo a, a las actividades que es fan. Mm -hmm. Y en el tu caso, María... Sí, también os arrimaré, mejor... Y eh? uTEMS. Sí, seguro. Y los mayores traerán en para un poco de convoys, por supuesto. Sin <laughs> que estar en Y en el tu caso, David, pues igual que ellos. Aprovecharás eh, todo lo que puedas, ¿no? Todo. todo. <laughs> y, y bueno, sí que hay ciertos equipos del club que cuando acaben su partido... eh pues irán y se darán una vuelta junto a los padres. Ah. Eh, eh y Araza en el teu cas, a banda de de esos possibles partides o o entrenaments, si afegim alguna gravació que el toca fer per a Telesafor, pues jo no sé si podràs anar al porrat. A lo millor en la càmera sí que en toca vindre. La càmera. <laughs> però això és un viatge de una, una visita de de faena, però t'agrada, no? Sí, sempre fes festa. Como SAP, que está el jefe, escoltarnos y mirarnos. Como un SAP. No, pero no, don Efe. Bueno, pues eh, con mi Bueno, no, le pregunta a Taranza el tema de infraestructuras. Eh, con siempre está el alcalde en una fulla, prenden nota. ¿Tengo alguna, alguna demanda? Eh, él ya sabe perfectamente lo que, lo, lo que queremos. Quédate vosotros, ¿vos dí? Quédate bueno, vosotros. Si no, si no se hacen un campo de fútbol. Eh... Te, te, oye, te, te, te digo que... El hacer declaraciones en un medio de comunicación es un modo de presión. Pues, pues tenemos 20, 21 equipos y no cabemos todos en el campo. Y si nos pudieran ayudar a, a hacer otro campo o unas instalaciones, pues nos gustaría. Ampliar más correcto. instalaciones, porque la opción de reducir los equipos no, eso no interesa. para que no. quepais millor. No. Eso no interessa. No Fermes caps. tu corrobores perquè tu jugues a dos bandes, al futbol sí, i al runner. Sí que és veritat que lo que diu David, que a l'hora de compaginar el tema d'entrenaments de partits, és molta gent molts equips i, i però bueno, saben que l'ajuntament està, està en camí de de fer unes instal·lacions noves o una previsió de noves i esperem que siguem pues acordei al nivell que ara té el club. Ah. Fantàstic. Eh, bueno, jo no voldria... De del GR, perdona, sí, sí que m'agradaria eh, agrair a l'Ajuntament eh, l'esforç que ha fet, eh, que ens ha fet una pisteta d'atletisme al costat del, del carrer de pilota, el regidor Vicente Mascarell, sí. on sí que és veritat que l'escola que tenim d'atletisme, que s'havia quedat un poc estancaeta per falta d'infraestructura, pues a raïs de tindre eh, la instal·lació tant del carrer de pilota com de la pista Xicoteta, doncs, pues, en guany hem reiniciat a través de l'escola d'atletisme, tenim sobre 30 xiquets i és una manera també d'impulsar que els nanos també facin esport. A banda sí. de que sé que, per exemple, el club de vòlei doncs, pues, també l'utilitza i entre tots pues, intentem les infraestructures que n'hi ha, doncs, pues, intentar Compartir i aprofitar. Ja, la germanor esportiva. Eh, Maria, això significa que, significa que si eh, heu de compartir és es que no aniria mal Algo més específic per a vosaltres o teniu el que necessiteu? No, a veure, nosaltres no ens podem queixar ara, fa ah. poc que ha fet un pavelló nou en el que estem ah, nosaltres sí. pràcticament com a esport únic i bueno, pues no mos podeu, en aquest sentit, per lo menos, no ens podem queixar que tenim bueno. una infraestructura bona sí. i això també ha fet que moltes xiquetes tornen a jugar així, vinguin a jugar perquè sí. és un al·licient molt bo el tindre un pavelló, un lloc tancat sí. on entrenar i jugar. I tant. Bueno, anava a dir fa un moment, quan estàveu demanant, dic, no voldria estar jo en la pell de l'alcaldia d'este poble, del Real de Gandia, perquè tot és una demanda, però després canvia esa eh, idea per a dir, i a que veure el que fa l'Ajuntament d'esta localitat, del Real de Gandia, perquè estan, tenim això nou, tenim això nou, tenim això nou. Això és una gràcia. Moltes gràcies. Per cert, Andrés, ton pare ja ens ha donat una lliçó que joves d'avui dia... Més que eh, no. No esteu a l'altura, sí, en les festes. No, jo crec que ho agarren. Que mes, pa eh? que, eh, no, que pa que jubilats, l'experiència que tenen fa que sàpien mesurar-se <laughs> sí. en la festa i l'aguanten <laughs> molt millor. I és jove, no ho dic per mi, ho dic per els més joves. Es comencen molt fort i acaben <laughs> com Com es diu, Arrancar de macho, parar de burro, no? Correcte, així Perfecte. Bueno, pues, gràcies, David, Maria, Andrés, Aranza, a tu puesto. Gràcies per estar aquí. Gràcies a vosaltres. Dona gust veure com la gent està així acompanyant-nos fins a l'últim moment. Es queden uns 20 minuts per davant i hem volgut vindre així al Real de Gandia per fer aquest especial oi por oi Gandia amb motiu d'aquest porrà de la tardor que es recorde. Obri les portes aquesta vesprada a partir de les 7 i mitja a 8 s'inaugura amb música de la bona i després ja no parar durant tot el cap de setmana. Hi ha molta participació, hi ha molta festa en este Real de, de Gandia i anem a parlar amb una xicoteta representació de totes les comissions de festes, de confraries que hi ha en la, en la localitat. Eh, Salude en representació de la comissió de Moros i Cristians, Gemma Escolano. Gemma, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. En representació de la confraria Divina Aurora, Héctor Belda. Héctor, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. I s'ha quedat en ganes de més estava nosaltres com a president de les jubilats i pensionistes, però és que també ara representa a la confraria del Santíssim Cris de l'Empar. Andrés Ascó, què tal? El pare. Bona vesprada. Tal? Bona vesprada. Sí. Bé, bueno, eh, anem a parlar de la... Teniu ganes de, del porrat de la, la tardor? Abans de parlar de les vostres comissions, teniu gana, per exemple, Gemma, de... Home, per supost, això és una participació de tot el poble. Tot el poble està implicat en anar a la plaça, anar a veure els concerts, anar a veure... pegar un mosset... Que bo, Això no? És... Quin pla més, més guai. Has vist? La veritat. Héctor, eh, també la Conferia Divina Aurora té ganes de, de que arribi el porrat. Sí, sí, per supost. és un moment únic a l'any on no és que el passes un rato en la, en, la, en la plaça o en el mercat, és que hi ha gent que es passa pràcticament les 72 hores del cap de setmana allí disfrutant del menjar, de la beguda, de les actuacions... És un moment únic a l'any que, que es gaudeix de bona manera. Mm. Eh, bueno, en el cas, eh, Andrés, de la Confraria del Santíssim Cris de l'Empar, eh, comentem, perquè ja hem parlat abans del porrat de la tardor, eh, les festes, eh, recordem quants són i si sí, hi ha un dia dedicat al, al Crist. Sí, hi ha quatre dies que són festa, que és Sant Antoni i Sant de la Pedra després l'Aurora, el Crist i la Mare dels Desemparats mm -hmm. I aquest dia és un dia bo? És un dia que fem els actes religiosos i després per l'esprà pues, solen fer verbena o alguna cosa paregut sí. I, I en el cas vostre per exemple, Héctor, eh, la Divina Aurora també teniu el vostre, el vostre dia en les festes Sí, el nostre dia de les festes sol ser, sol ser divendres l'any que ve serà el dia 1 d'agost i nosaltres eh, tenim activitats durant tot el dia. Comencem per el cant a la Divina Aurora, que s'ha comentat antes amb, sí, sí. amb Boro. Boro. Eh, a a migdia celebrem les tradicionals paelles amb disfresses, fem una disco mòbil i per la nit també seguim amb, amb Verbena, amb el Passeig de la Burra i el Passabars, molt conegut també a aquest poble. Eh, comenta això del Passeig de la Burra. Sí, nosaltres realitzem un passabars on des de temps quasi memorials, perquè jo de menú recorde que es feia, eh, portem una burra que ens acompanya pel poble i pues, la, la gent es fa fotografies amb ella, la saluda, la carícia... És, és l'estrella, la, la, la famosa és del l dia. És l'estrella, la veritat, eh, és més famosa que nosaltres. De fet, em, em va comentar el xic, el xic que, que ens la porta normalment, que anava baixant pel carrer, a la plaça que és on havien quedat, i la gent anava dient-li, mira, ja està així sí, la burra, ja està així sí, la burra. Fantàstic, són, són tradicions que no s'han de perdre i si no que li ho pregunten a, a, boro, a boro Signes. Eh, Gemma, moros i cristians, Sí, parlants. Sí, no li tenim por a res. <laughs> pues a veure, nosaltres som una xicoteta comissió de moros i cristians, en guany som més, més que mai, quasi, Eh, també estarem presents en el porrat, tenim una pareta. Nosaltres tenim festa el primer cap de setmana de setembre i fem festa tot el cap de setmana, divendres, dissabte, el diumenge ja el gastem per ressuscitar. Sí, és una cosa, però es dic que en guai sou més gent que, que mai. Sí, Quantes sí. filaes, o, així diu comparses? No, nosaltres som una associació i així per comparses, quadres més que res. Es quadres. Eh, han, eh, saps, pues de normal fem una cristiana i una mora i convidem a filaes de fora que venen i ens, pues, ens ajuden o simplement venen i desfilen en, nosaltres sí. bueno, i a més eh, tant en les vostres eh, comissions, aquests dies de, de festa com en la resta no? abans parlàvem amb membres de societats musicals en el cas vostre, la música és fonamental no? per, a, per a fer la festa. I sí, la música no vol faltar en una festa, perquè si falta la música no hi ha festa. Clar. Eh, I en el vostre eh, cas eh, de la Divina Aurora també, ahí està la música. Sí, per supost. Eh, La música és sinònim de festa i no pot haver festa sense música. Mm -hmm. eh, Gemma, marxes mores, cristianes... Oh, meu... Després te preguntaré si tingués que triar quina t'arriba més, però les marxes estan ahí les marxes i pugen. 24 hores enceses. Ah. És. Uh -huh. és que sense marxa no hi ha festa i sense festa... Així és. I m'has comentat abans que aneu a tindre una, una paraeta, una taula, en ese mercat que s'obri demà a les 11 del matí i estarà fins a les 12 i mitja, torna a obrir a les 4 i mitja i estarà obert fins a les 9 i mitja i el diumenge el mateix horari i esteu en la plaça anem a dir-li ja, plaça Sant Carmelo, no? Esteu allí? Vosaltres esteu, els dos? Sí, sí, la Divina Aurora també estarà allí, eh, junt a la resta d'associacions que participaran. Exacte. És important, no?, també donar-li visibilitat que... a la comissió. Clar, per supost. Nosaltres Motos... som xicotets, però tenim ganes de festa. Sí. I també, últimament estem recibint gent d'altres pobles que això mai ho havíem pensat i la gent veu que ens ho passem no. molt bé. Ah, fantàstic. Doncs bé, bueno, hem de dir que Héctor, eh, tu ara penges la toga de regidor de l'Ajuntament, de regidor del Partit Popular, i ja desconnectes hasta, hasta el dilluns o no? Alguna obligació n'hi eh, ha? No, obligació, obligació ninguna perquè la feina que tenim com a cofradia este cap de setmana és molt més gran. Sí. Aleshores, tenim que ficar-nos les sabates de feina i tirar avant en tot. Perfecte. Doncs bé, moltíssimes gràcies, Gemma, eh, Héctor, Andrés, per aquesta doble visita, un plaer molt bé, i gràcies. que vagi molt bé, ara sí, a tu teu torre a desitjar que vagi molt bé el porrat de la, de la tardor i a disfrutar-ho, bona cosa. Gràcies. gràcies. Bueno, per cert, ara hem de parlar perquè hi ha una altra comissió que hi ha una bona representació, són les filles de Maria i amb elles està Sandra Albert, endavant. Bona vesprada de nou. Tornem al, a les butaques. Sí, ara per a parlar amb les filles de Maria, perquè estàvem parlant del Porra de la Tardor i este cap de setmana esteu ahí presents, veritat, Mar? Ella és la presidenta. Hola, eh. Hola sí, nosaltres tenim una paraeta en el Porra de la Tardor este fin de setmana i pues, arrepleguem diners per a la nostra festa que serà en maig la vostra festa en maig, perquè realment les filles de Maria, qui sou? A veure, ens ho conta Lídia. Nosaltres som un grupet de nou xiquetes en guany, que tenim totes la mateixa edat i que pues, seguim la tradició de les nostres abueles, les nostres mares, i pues, això, són en honor a la Immaculada Concepció, puríssima, i pues, tenim una il·lusió des de que érem molt xicotetes i tenim moltes ganes de que arribi la nostra festa. Vos queda poquet, aneu preparant-ho tot, poquet a poquet. Per cert, parlam de festa, avui n'hi ha una celebració també que fer. A veure si m'ajudeu, va. Una, dos i tres. Aniversari, aniversari feliç, aniversari feliç, et desitjem que hem Aniversari feliç, que decideix, que em, Dani, aniversari feliç. Moltíssimes, moltíssimes gràcies. Eh, Te l'hem liat un poquet. Sandra, has, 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 assajat amb les filles de Maria Estava una Estava miqueta? tot, tot controlat, tot, assajat. tot controlat. Moltíssimes gràcies. Un plaer que estigueu així amb nosaltres. Gracias. Gràcies. Moltes gràcies. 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 Eh, parlàvem del diumenge passat en la plaça de Sant Pedro, el Vaticano, ese moment especial, 12 i mitja, el Beato, abans. Carmelo Volta era santificar, canonitzat, Sant Carmelo Volta. I era un moment molt especial i jo crec que, eh, que a una persona li pille com a alcalde del poble que, del qual és eh, Sant Carmelo, pues és tot un orgull. Tenim nosaltres, a l'alcalde d'aquesta localitat, eh, Gustavo Mascaré, molt bona vesprada. Bona vesprada. Moment històric. Moment històric i moment irrepetible. Eh, ho van comentar ja de moment, eh, en el mes de maig, quan el, el retorn d'on Rubén, me'n recordo, em va pillar a mi l'escola, que jo treballo en les esclaves, em va, em, em va, comunicar, i a partir d'aquest moment ja eh, notaves que algo especial estava passant. Però ningú esperava que fos a dir Pep Pérez, sí, Pep Canyero, Pérez. que anava a fer. I del moment que van dir ja que era en el mes d'octubre, doncs pues, clar, automàticament pues, ja la sensació, el nervi teixe, i la veritat és que després del cap de setmana que hem, ha sigut un viatge inoblidable, però aquest moment d'estar en la plaça de Sant Pedro, ja, jo vaig tenir la sí. sort de veure passar el papa a menys d'un metre, el que té la sensació de que això, doncs pues, mira, en la Safor està Sant Francesc de Borjo i des del diumenge està Sant Carmelo la volta. Per tant, és. és un moment històric i ha sigut un orgull anar com a veí i com a alcalde. Els dos únics sants que tenim a la comarca, Sant Francesc de Borja i ara eh, Sant Carmelo. Eh, porrat de la Tardor, va arribar un any després de vostè arribar a l'alcaldia. Sí, eh, efectivament. Els inicis. Sí, sí eh, allà ja per el 2017, quan van fer la l'eixa legislatura, tenien pacte de govern en compromís el 2 i 2, i una vegada l'entrada d'alcalde pues era, era una idea que teníem per, per el format de festes, el format de, de porrat, el format de fira, el format de mercat medieval, de mercat valencià, pues el, el lloc on ho fem. Eh, així les festes sempre es fan a a una part que la tenim preparada, però, sí. i el centre del poble, pues, l'Ajuntament havia passat a un puesto nou, eh, estava una miqueta, i pensaven que era el moment de donar-li vida. I ho van començar a, a treballar en, en i en les associacions, i des del primer any ha sigut una participació, una resposta massiva dels col·lectius, sí. i any darrere any pues, intentem tindre este cap de setmana en el port de la tardor, en el que la gent pues, desconnecta, disfruta, i així al carrer, que, que de vegades falta mos fa una sí. miqueta per a desconnectar. D'això ha estat eixir al carrer i mira que el poble valencià ens agrada eixir al carrer, qualsevol motiu és, és bo. I a més, en una programació tan completa, tan variada, pensant eh, eh, en totes les edats, que això és fonamental, per a garantir la participació. Sí, veure, jo porto esta setmana pràcticament en diversos mitjans de comunicació i la resposta és la mateixa. Quan fem una programació d'una activitat, doncs moltes vegades intentes variar-la, però quan fas una, un programa de tres dies intentes de que tota la gent, menuts, jovens, adults i majors, tinguen el seu moment. I en tres dies sí. fem al voltant de vora 25 activitats i penso que qualsevol franja d'edat eh, tindrà el seu moment, inclús es repetirà en el porrà. I és el bo que té, que potser jo vaig a una activitat dels meus fills, els meus fills venen a una meua, ma mare anirà a un musical intentes tindre pues, el poble en tres dies en moviment i que tots es senten identificats i acollits. Que no puguem parar, però que no puguem parar de lo bé que s'ho passen. Sí, Aquesta és la, la idea. Bueno, una coseta, amb permís del porra de la tardor, que arrencarà de si no res, tot el cap de setmana el Real de Gandia té les portes obertes per a tots vostès, tots vosaltres que vingueu així, esteu convidats, amb permís de l'alcalde, de la localitat. Supos, suposat. Així mateix en aquest escenari de la Casa de Cultura, on estem ara en directe, el 10 de novembre, a divertir-se, Pues sí, ha sí ha en temes de casa de cultura, eh també a part de, de, de l'ajuntament, la, en este cas de cultura, eh, son moltes activitats que organitza l'ajuntament de manera directa i en tenim una, unes altres de manera indirecta, com és està. Sí. Des de l'ajuntament moltes vegades ni han empreses de, de de la part privada i des de sí, el lo que fem és facilitar, facilitem, li deixem l'espai li, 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 li facilitem per a que pugui vindre així en la condició de que porten un espectacle i de que siga un preu econòmic i el que passarà el dia de de novembre, el típic cantajuegos, és una ah. activitat que a les famílies, esta sí que va més dirigida al públic infantil, però el públic infantil pot vindre el Familiar, xiquet en la mare o en el pare o el xiquet en la iaia. I també pensem que és una activitat algo diferent i des d'ací de pues, posar la porta, evidentment, al poble del Real i a la comarca, perquè jo moltes vegades en els meus xiquets o els xiquets, si has vist que en algun poble fan alguna activitat eh, que, que t'agrada, no ens han mal ah. I en aquest cas hem apostat per esta per la de novembre, que ja està publicitada i que la gent s'anime. Ah. I després una qüestió, estem a les portes de Tots Sants, eh, Halloween, però parlem de Tots Sants, que és el nom nostre, i així s'organitza un concurs de galanament de façanes terrorífiques. Sí, sí, també. A una, a una ara, bona, iniciativa, curiosa, original. Sí, a veure, sí, des de també fa uns quants anys, eh, a, a la festa de, de Halloween, pues, també li hem pegat una volteta i n'hi ha molta participació, per lo que se'n diguen. Jo sóc del pensar de que si fas activitats que siguen per a xiquets i xiquetes, al final, aquestes activitats triomfen. I el que fem és pues, la típica cabalgata que es fan, que els sí. xiquets van per les cases en el truco i en el trato, i des de fa uns quants anys per a motivar, perquè abans que férem el concurs d'engalanament ja n'hi havia veïns i veïnes del poble que ja decoraven les cases. Les Allò, el que fem és incentivar, incentivem la gent que vulgui participar, fem un xicot de concurs i el premi té un tíquet per a comprar en el for o en el supermercat o en diners que reinvertisca i es quede en el municipi. I el simple sí. fet de fer aquest concurs, com a que la gent es motiva i passarà un jurat el proper dia 30 a poqueta vesprà, ho mira i donem el premi i així Dia, pues, també convidar perquè els últims anys també eh, la, la cabalgada comença en la plaça Beato en un futur Sant Carmelo sí. i fem el recorregut per el centre històric i també és una activitat molt molt participativa. Que fàcil podria ser agarrar típex, llevar el Beato i escriure damunt el sant però bueno, hi ha uns tràmits que s'han de fer i es fa amb bona a gust, sí, aquests, sí. aquests, aquests canvis doncs bé, Gustavo Mascarell hem d'anar finalitzant ja este el programa agrair eh, les facilitats per a poder eh, haver fet este programa, oi per oi Gandia, des de, des de la Casa de Cultura, és un plaer i que ningú dubte en vindre al Porrat de la Tardor. No, bueno, jo en primer agrair-vos a vosaltres, al grup Radio Gandia, perquè Buigam o no buigam, pues doncs, avui, des de pràcticament les dues hores del vostre programa, el Real de Gandia és capital de la notícia, la gent que vulgui escoltar-nos ens doncs, ha, ha tingut així i ha sigut un honor. I des d'ací, doncs, simplement, eh, ho torno a repetir, tant al veïnat del poble com de la comarca, com de comarques veïnes, que des d'esta vespre a les 8 fins al diumenge teniu les portes obertes, aneu a trobar un poble obert, uns veïns molt festius. Una de associacions que en la plaça aneu a trobar gastronomia típica d'ací, si, un mercat valencià, passacarrers, actuacions, tradicions, cultura, és a dir, que qualsevol dels tres moments del dia que vingueu a Sierra de Gandia aneu a passar-se molt, molt bé. bé. Gustavo, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres gràcies. i bona vesprada. Anem finalitzant ja el programa i amb música. Ja estan preparats Ximo Sánchez, Adolxaina, Víctor Vidal, Tabal. A Música Tradicional Valenciana posem el punt i final. Gràcies, ens acomiadem des de la Casa de Cultura del Real de Gandia. No fallen al porrat de la tardor. Vale, vale.